paratge natural municipal d'El Surar, entre Pinet i Llutxent, destaca pel seu bosc natural de sureres, únic ací a la vall d'Albaida. Es tracta d'uns arbres de corfa singular poc freqüent a la nostra geografia. La gran importància d'este paratge radica en que estan ací molt lluny del seu hàbitat natural, però es pensa que en la combinació d'un terreny pobre de bases, amb un microclima molt específic, més humit que la resta del terreny, fa possible este paratge. El Surar va ser declarat paratge natural municipal l'any 2005. Situat dins del lloc d'interès comunitari de les serres de Mondúbar i la Mar Xuquera, es troba en l'àmbit de la Serra Grossa, a uns 600 metres d'altitud, a la capçalera d'una sèrie de barrancs que conflueixen en el riu de Pinet. El paratge ocupa una superfície de més de 830 hectàrees. Este espai protegit ofereix belles panoràmiques de muntanyes elevades i profunds barrancs encaixats. Inclou en el seu interior les microreserves de flora com el Pla de la Jonquera i els miradors. Bé, doncs avui ens trobem en el paratge natural municipal protegit, Pinet-Llutxent, que compartim els dos termes, i és un paratge molt singular perquè la principal característica d'ell és que es troba poblat de sureres. La surera és un arbre que només trobem a tota la Comunitat Valenciana, al Surar de Pinet-Llutxent, a la Serra d'Espadà i a la Font Roja. L'accés més directe per arribar al paratge és des de Pinet, per la carretera CB 608, uns 350 metres abans d'arribar al nucli urbà per l'antiga bàscula. Cal prendre el camí de Pinet a Gandia en direcció est. Es segueix el camí fins a agafar una intersecció a la dreta, en la que es pren el camí de Puigol, una pista sense asfaltar que travessa el cor del paratge. Si continuem per esta pista, arribarem a Quatretonda. Doncs així estem i trobem, en ple cor, del paratge, podem trobar sureres, roures valencians, el pi roder, així darrere tenim falagueres i algunes espècies més, com podrien ser brucs, lavandes. La ruta es pot fer en cotxe, però és molt més recomanable fer-la caminant o en bicicleta. El paratge està travessat pels dos camins principals, Camí del Surar i Camí de la Catalana. També hi ha un camí que part de la microreserva Pla de la Jonquera, pel qual només poden accedir els vehicles autoritzats. Entre els punts d'interès destaca la pujada a la Lloma i la Font del Castellet que hi ha a 1 quilòmetre després. Un poc més avant ens porta fins al Surar, on trobarem taules, barrancs i bona ombra. Des de la bassa del Surar es poden veure bones panoràmiques de Barx en la Safor. L'enllaç amb la pista que puja a Barx queda a l'esquerra. La Paratge natural del Surar té una terra molt fresca i molt frondosa degut a l'alta pluviometria que n'hi ha. I abans, avui en dia no, però abans la gent cultivava molt ací. Semenien ací, estava tot ple de cultius d'horto. I gràcies a lo fresca que la terra no calia regar. I tot el món tenia ací la seva parcel·la, venien del poble, pujaven el burret i feien el que és el tema de l'hortalissa i després ho baixaven. I també, a banda d'això, també ho gastaven per a buscar bolets, que així diguem esclatassancs. També és una zona molt bona, que hi ha molt de bolet i molt d'esclatassancs, i la gent ve així a buscar. I també, una altra cosa és el tema de la caça, que com una vegada es va declarar el paratge natural, el que sí que van fer és no prohibir els usos tradicionals, com era la caça, el cultiu i el buscar bolets, perquè volien que la gent s'integrara i que ho apreciara i ho estimara com ho estima, però sense tancar-li portes a que poguera disfrutar del seu paratge.
I és el que es tracta, és combinar els usos de tota la vida tradicionals en el disfrute i el respecte a la naturalesa que avui en dia tenim al nostre Surar. Una de les característiques de la denominació dels paratges naturals municipals és ajudar a mantenir les activitats relacionades amb els usos tradicionals de l'espai protegit. Bon exemple per a esta terra d'agricultura i ramaderia és el manteniment de la barraca de pedra que es pot trobar al costat del sender. Es tracta d'una antiga construcció que en un passat servia de refugi per a ramaders, molt ben conservada i formada exclusivament per pedra seca, sense morter ni elements adhesius, i amb falagueres per les parets i el sostre. Ens trobem al paratge natural del Surar, en els termes de Pinet i de Llutxent. Així estem a una altitud aproximada de 600 metres sobre el nivell del mar i estem en uns sòls calcaris que han perdut, gràcies a les precipitacions, han perdut el seu caràcter bàsic i les sureres poden adaptar-se a elles. L'alta pluviometria durant mil·lennis a aquestes terres ha contribuït a la descarbonització i acidificació de la terra, provocant la neteja del sòl. Això ha permès el desenvolupament del bosc de sureres, però a més ha escarbat nombroses coves i clivells. Així tenim un microclima especial perquè quan venen els vents de llevant tropessen en la serra del Mondúber, són aires que estan calents, al tropeçar en la serra del Mondúber, aquestes precipitacions munten cap amunt i al agarrar aquesta altitud es condensa, este calor es gela i forma les precipitacions. Aquest procés el coneguem com l'efecte Foehn. Precisament aquestes pluges han afavorit l'aparició de diversos bosquets de sureres, amb la particularitat que creixen en sòls calcaris en compte dels silicis, que són els seus preferits. El Surar constituïx la surera més meridional de la Comunitat Valenciana, format per una sèrie de bosquets oberts que són les restes de boscos més antics, més extensos. Presenta la peculiaritat que, a diferència dels ubicats més al nord del nostre territori, habita sobre sòls evolucionats a partir de substrats calcaris. L'alzina surera és una espècie pròpia de sòls silicis. Este particular microclima ha permès a més la presència de pins marítims, alguns de gran port. El paratge compta amb exemplars de carrasques i alguns roures valencians, a més de diverses espècies d'orquídies bellíssimes i poc habituals. El més important del Surar són les sureres, que, com hem dit abans, són les més meridionals de les regions valencianes. També podrien trobar el roure valencià, també podrien trobar el pi pinastre o pino rodeno, que li diuen en castellà, i en estrats subarbustius ja poden trobar falagueres, poden trobar lavandes, poden trobar brucs, sempre un poc més difícils de trobar cap a la costa. Pel que fa a la fauna, destaquen les aus característiques de les zones de matoll mediterrani, com els capsots, el baldufell comú o les musqueretes.
També s'observen rapinyaires diurnes com l'esparver i nocturnes com el mussol o el xot en l'època estival. Entre els mamífers, espècies cinegètiques com el conill i el porc senglar conviuen en l'espessor del sotabosc amb teixons, rabossots i rèptils com el fardatge ocelat, la sargantana ibèrica o la colobra blanca. Dins del Surar tenim unes espècies de mamífers que estan protegides dins del catàleg valencià, com podrien ser el teixó, i després, en quant a aus, podem tindre en els acantilats, més per fora, podem tindre l'àguila perdicera. Així, al Surar també tenim en algunes coves 3 o 4 espècies de rates penades molt rares. Les pluges constants produïdes pel fenomen conegut com l'efecte Foehn omplin el Surar de bosc tancat i és precisament l'efecte de l'aigua durant milers d'anys el que ha cincellat este territori amb cimes i clivells que pareixen no tindre fons. Pinet és un poble menut i té recursos limitats, però una de les seus principals retes que té és mantenir el paratge del Surar, mantenir-lo en condicions òptimes, mantenir-lo perquè no hi ha cap d'incendi, i si hi ha un incendi que l'impacte sigui el menor possible, i per això disposem d'una brigada forestal d'Immelsa que s'encarrega de lo que és el manteniment de les faixes auxiliars que estan en el paratge natural, igual que el que són les pistes d'accés. Tot això permet que en cas d'un incendi l'impacte seria menor. I a més d'això, també a través de la Conselleria de Medi Ambient, també tenim programes d'actuació per a repoblar espècies autòctones del paratge. Tenim també una reserva de microflora, que això depèn de la Conselleria. La Conselleria de tant en tant fa algunes actuacions, planta algunes plantes, altres és provar a veure quines són les que millor van. I totes les actuacions van encaminades a mantenir el Surar, el que és la seva planta autòctona, i donar-li un ús recreatiu al Surar. Per ajudar a la defensa i conservació del patrimoni forestal del Surar, el paratge natural compta amb l'ajuda de les brigades forestals d'Immelsa, Diputació de València. Al Surar treballen per la reducció del nombre i superfície d'incendis forestals, amb tasques com la vigilància i la neteja de massa forestal. El treball de les brigades forestals consisteix en desbrosse selectiu i vigilància. El desbrosse selectiu consisteix en fer cortafuegos en l'ajuda del camí perquè si el foc va caure que es pare allí i que no es faci més gran. Normal es neteja tot menys els arbres o plantes que estiguin protegides i sol deixar-se net perquè el foc no pugui avançar. En els puestos de vigilància solen ser uns punts que siguin alts i que tinguin molta visibilitat per poder veure més tros, i si vegem algun fum o alguna cosa, avisem a la central i gràcies a aquestes feines que fan les brigades forestals, molts incendis es queden en conato i no van a més, gràcies a aquest treball. Una de les principals llavors de la brigada forestal d'Immelsa, si no la més important, és el que és el desbrosse selectiu d'àrees recreatives, que és com en aquest cas la que està així, l'àrea del Surar, el que és desbrossar l'àrea recreativa, que és aclarir alguns matorrals de manera selectiva, i també el que fan és tallar les branques seques dels arbres que n'hi ha, per a que això suposa que l'arbre creixi més i evitar que en cas d'incendi el foc pugui pujar ràpidament a la vegetació i que no es produeixi el foc de copes.
I a banda de les àrees recreatives, també és molt important el que és l'obertura de faixes auxiliars, que el que es tracta és d'apoyar-se en els camins que ja estan, les pistes forestals que estan ja fetes, fer 20 o 25 metres a cada costat. Que això suposa una barrera natural molt bona per a que pari el foc, també com per a que pugui passar el camí de bombers i ahir pugui fer front al foc. I són dos de les principals llavors en el que és la silvicultura. Després d'una jornada en la muntanya, és important recuperar les forces amb un dinar consistent. I si és aprofitant l'extensa tradició gastronòmica de la comarca, l'excursió serà perfecta. En els dos termes hi ha locals, on podem tastar els arrossos al forn o caldosos, o les coques típiques amb pasta de dacsa i herbes silvestres, com ara llixons o roselles. A Pinet destaquen també les de faves. Tampoc ens hem de perdre els seus postres amb coques dolces, com la cristina, el braç de gitano i els pastissets de moniato. En Pinet tinguem aquests plats que són molt típics i que hem estat molts anys fent-los i tenen unes característiques diferents a altres pobles. Siga perquè és un poble de muntanya on no n'hi havia antes carnisseries ni res i venien a vendre un poc més en les llargues, nosaltres hem fet unes variants, per exemple, de lo que són les farinetes. Les farinetes, normalment, la gent les fa en carn. Nosaltres les fem en abaejo salat, cebeta. I després també tinguem les miques, perquè antes pa tot el món ne feia en casa i pa sempre en teníem. Això és una cosa que també es fa en can salà o nosaltres la fem també en botifarra, que és una altra variant. I entonces és molt paregut a les farinetes, però la mica a Pinet es caracteritza perquè normalment la gent arremulla el pa, nosaltres no. Nosaltres el sofregim el pa i després li posem també uns allets, ho sofregim en la botifarra i añadim peper roig i posem l'auia. Sofregim el pa i anem añadint auia a poquet i treballant-ho. I al final es queda així. Aquestes són un poquet així més oscuretes perquè porten botifarra. I després, molt típic, és únic, ni siquiera el poble del costat Llutxent coneixia la coca de faves. La coca de faves es fa, igual que la pasta del pa, la repastem en oli i ho esplanem. I hem bullit les faves tendretes en corfa i tot. Ho piquem ben picaet, li posem julivert ben picaet i allets tendrets ben picaet. Ho mesclem tot. Una bona xorra d'oli i rellenem la coca. La coca de ceba i pimentó i tomaca també nosaltres la fem un poquet especial, perquè nosaltres fiquem la ceba que hemos puesto la fan a part. Nosaltres ho mesclem tot. I entonces és igual que la coca de faves, però el relleno és diferent. La coca esta, que la vegeu que és salà, nosaltres hi diguem coca salà en can salà. Esta coca és la pasta del pa, a vegades les dones pastaven el pa i no es feia bo. I no podien anar al forn a coure-lo, l'agarraven un pa, l'esplanaven, el punxen perquè no bufara, sal, i ja tenien pa per dinar. La variant li posem can salà i ja tinguem un primer plat molt nutritiu. I després tinguem el típic pastisset fregit. I així, en el bancal, les dones anaven a fer herbes. Les feien, les bullien, les preparaven i després rellenaven els pastissets d'herbes i ara ja posem trossets d'abaejo. La gent també feia molt el que és l'espencat, que també el fem en abaejo. En variants també en alls, perquè així també fem alls per casa. I fèiem l'espencat. Quan venia l'hora de la tonyina, fèiem la cassoleta en tonyina, que això està boníssim. En llorer, en cebeta fregideta i pimentó roig fregit, la quereguilla al forn. I com així som terra d'oliveres, les olives xacaes, que així es fan molt bones.
Treu-li goig a la natura. Mantén net l'entorn. Utilitza els contenidors de fem si n'hi ha. Si no és així, recorda portar el fem fins al contenidor més pròxim. L'acampada lliure no està permesa. Es prega el màxim respecte a la flora i fauna. No introduïsques espècies noves de la fauna i la flora. Porta els animals domèstics controlats. Recorda que el soroll també és contaminació. Es demana per això un comportament discret i silenciós. Atenció amb el foc. No fer foc ni llençar cigarrets encesos, ni encara que consideres que estiguen apagats. Utilitza sempre les carreteres, pistes i senders senyalitzats i autoritzats. No circular en vehicles de motor fora de les vies autoritzades. I recorda, els paratges naturals municipals són patrimoni de tots i per això hem de conservar-los i protegir-los per al goig de les generacions futures.